Hola xics, hola xiques, com esteu? Anem a fer una altra classe de valencià. Avui anem a la pàgina 180 i 181 del nostre llibre. El que anem a fer avui és parlar i llegir un poquet sobre aquesta cançó popular. Val? Mireu que té forma de poesia i és que, clar, les poesies, si les canten i li posen ritme, es converteixen en cançons populars. L'escoltem? Vinga. Cançó popular. Mareta, Mareta. Mareta, Mareta, anit vaig somiar que una nineta m'havies comprat. La nina tenia bonicos els ulls, la cara ben fina i els cabells molt bruts. La nina plorava quan jo la dormia i si li cantava la son li venia. Que bonica, per favor. És molt bonica, eh? Val. Mireu, com vos deia, és una poesia. Quantes estrofes té? Molt bé, mireu. 1, 2 i 3. I té 12 versos, a que sí? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. I a més rima, no? Plorava, cantava. Ulls ruis, a que sí? Val. Mareta, Mareta, anit vaig somiar que una nineta m'havies comprat. La nina tenia bonicos els ulls, la cara ben fina i els cabells molt ruis. La nina plorava quan jo la dormia i si li cantava, la son li venia. Veus? És una poesia, però que la canten i queda molt més bonica. Val, anem a fer les activitats. Escriu on calga cada paraula i completa el resum del text. Vinga, jo vaig a fer fletxes i vosaltres a escriure. Fletxa. Val, com començarà el resum? En mayúscula, clar que sí. Anit, una xiqueta va somiar que sa mare li havia comprat una nina. Val? Seguim. Marca, quina és la nina de la cançó? Quina és la nina de la cançó? Està molt bé. Com ho heu sabut, que nina havíeu de marcar? A veure, què dia de la nina? Que tenia els ulls bonicos, la cara fina i els cabells molt ruis. I clar, totes tenen els ulls bonicos, la cara fina, però els cabells ruis sols està. Està té llis i esta no en té encara, és un bebè. Vale, anem a fer les següents activitats. Relaciona què feia la nina. Quan la xiqueta la dormia, la nina plorava i quan la xiqueta li cantava, a la nina li venia la son. En l'exercici 4 vos demana que copieu una altra paraula de la cançó que acabe igual, és a dir, que rime. A veure on posa, per que pugueu veure, crec que a vegades vos tapa la imatge, però no ho sé. Sí, segur. Val, quina paraula acaba igual que mareta? Quina és?
Nineta, molt bé. Mireu, què vos pareix si vos la subratlle? O faig una fletxa també. Estic les fletxes. Vale, on està Nineta? Ah, sí, Mareta, Nineta. Ai, no me deixa passar d'una fulla a l'altra. No, no me deixa. Pues res, l'escriu així, Nineta. Val? Jo conec una gosseta que es diu Nineta. Val, quina paraula acaba igual que ulls? Ruis, pues la subratlla així i vosaltres la poseu. I quina acaba igual que plorava? Cantava. Val? Vosaltres l'escriviu així baix. En l'activitat 5 diu completa una nova estrofa, vegeu, en té 3, doncs vosaltres aneu a fer una altra, 4, seguint el codi de colors. Primera, si tu dius que els somnis, així, es fan realitat, Mareta, la nina, quan l'has de comprar? Clar, ella ha somiat amb una nina molt bonica i ara el que vol és que sa mare li la compre. Val? Vinga, m'alegre molt. Si algú s'aprèn aquesta cançó popular de memòria, que me l'ensenye. Que me faci un vídeo i me l'envie, diguem-me, o cantant-me la cançó de Mareta, Mareta. Una besadeta molt forta, xics i xiques. Adeu.